No tinc mai la intenció d'explicar una història, ni sóc gens pamfletari, ni m'agrada gens dir a la gent el que ha de fer, ni el que ha de pensar, ni res així. Simplement són cançons que a mi em fan sentir una mica millor en el context que tenim ara mateix. Estàs perdent l'oïda? Com a músic? Com t'ha afectat això? Perquè a mi és una cosa que m'aterres. La història no és el més important. De vegades som molt cerebrals en aquest sentit, no volem entendre-ho tot. De vegades l'atmosfera és molt més important que la història. Uau, això és de les coses més heavies que m'han passat, de que de cop el meu fill es converteix en un supermúsic. Jo no li he ensenyat a tocar la guitarra. O sigui, un dia va sortir del seu quarto i sabia tocar la guitarra. La va agafar i... T'ho prometo. Avui tenim a l'estudi d'Arpies Music en Ferran Palau, que en breu publica el seu 8è disc, Aniversari Feliç. El publiquen un dissabte, un 24 de gener, el teu aniversari. Ferran, com estàs? Molt bé, i tu, què tal? Com és que publiques el teu disc? Bueno, publiques entre cometes, perquè el disc ja porta temps circulant en físic. Sí, quasi un parell de mesos. Porta un parell de mesos circulant en físic, però el publiques el dia del teu aniversari, un dissabte. Com és això? Perquè es titulava Aniversari Feliç i era com un xistecito intern. Va ser una idea tonta d'aquestes i com que el segell el tenim a casa, saps? Pues qualsevol xorrada que vulguem fer la fem i ja està, no passa res. I és una mica jugar en contra també de les lleis, entre cometes, de la indústria, no? Perquè sempre portem anys que s'obliga a publicar sempre en divendres quan són discos o així. És com, mira, un dissabte, és el meu aniversari i faig el que vulgui. Ara està tot molt desdibuixat ja, i no hi ha res que funcioni més que una altra cosa, saps? Que vull dir, no, és tot un caos que flipes, no? Llavors, qualsevol cosa pot estar bé. No? De fet, no, just ho has dit, no? Porta un parell de mesos ja a les botigues, a la web de Hidden el podem comprar també. Què sents quan la gent compra el disc sense escoltar-lo? Perquè és una cosa que es feia abans, però ara la gent ja no està acostumada a fer això. Ja, doncs estic molt agraït, la veritat. Sento que tinc una base de gent que em segueix i que em dona tota aquesta confiança, saps? Sí que és veritat que jo he anat tirant algun single per donar pistes de cap on anava el disco, però sí que la gent fa aquesta aposta cega, no? pel disco i és una passada. I la veritat és que els números han sigut molt bons, saps? Vull dir que és això, no hi ha normes, no? Cadascú pot escollir la seva manera de treure la música i més aviat penso que has de veure quin tipus de seguidors tens, no? I una mica empatitzar amb ells i que ells empatitzin amb tu i crear aquesta petita comunitat, no? que et sosté. També t'ho has treballat molt, no? Crear aquesta comunitat. Sí, són 8 discos, parlem de... Portes publicant en solitari, perquè abans també amb Anímic, però en solitari portes publicant des de 2012, no? Sí, 2012, tot Déu-n'hi-do. O sigui, portes molts anys treballant-hi. Clar, sí, i això, vas creant aquesta base de seguidors que són com una família, saps? I que bueno, et sostenen, fa que el que faig pugui ser viable i possible. Quan vas acabar de gravar Plora aquí, l'anterior disc, he llegit que no estaves gaire convençut amb el resultat en el seu moment, que et costava d'entendre una mica aquest gir electrònic que vas fer en aquest moment. Et sents igual amb Aniversari Feliç? No, tot el contrari. De fet, aquest disc és la resposta a aquesta sensació que vaig tenir i que crec que era la primera vegada que tenia, saps? O sigui, vaig estar un temps fora de circulació, molt aïllat, a casa meva, amb el meu món, no? Creant el Plora aquí, i tenia molt poc contacte amb l'exterior. I també amb una sensació de... No tinc molt clar què vull fer, vaig a provar una mica de tot, saps? És un disc molt curiós com de resituació, no? Però un cop enllestit i vaig començar a girar-lo, de cop no sé si m'acabava de sentir representat o còmode amb algunes de les cançons, o sí, però va durar poc temps i de seguida vaig tenir la necessitat de fer un volantasso, saps? De cop el cos em demanava anar cap a una altra banda, saps? També el context social, de cop creia que havia de fer una música que estigués més alineada, saps? Amb les coses que estan passant i que em representés més a mi mateix, saps? Que quan surto a cantar, de cop sento que aquella música no és ridícula, saps? Amb el context actual, que no dic que el disc anterior ho fos, però tenia una sensació d'estar donant massa a l'esquena a tot.
saps? Ho he sigut molt de temps, no? Molt evasiu, fent música molt de desconnexió, saps? Sí. Com de realitat paral·lela, quasi, saps? I de cop, no sé, les coses passen quan passen, saps? Però de cop aquesta necessitat de dir que toca fer un disco que parli el llenguatge d'ara, saps? Totalment. Ara mateix, et sents a gust amb aquella etiqueta que vas crear en el seu moment, Easy Loving? Allò s'ho va inventar la meva dona, la Louise, i crec que parlava de... Ho va treure quan vam... O sigui, va dir que Kevin era Easy Loving i Park, que és un disc molt agermanat a Kevin, quasi es porten mesos de diferència, també diria que entraria en aquest concepte d'amor fàcil, saps? De cançons d'amor tranquis, no despetxades i tot això. Però no, crec que està molt allunyat del que faig ara mateix o de les cançons que em ve de gust cantar. Però igualment, en aquest aniversari feliç sí que és veritat que et tornes una mica a l'inici de nivell sonor. En contraposició potser també tant a Plora aquí com potser en aquella època del Kevin, del Park. No veig tant que sigui a l'inici, sinó que si treus capes, que és el que he fet en aquest disco, i vaig a l'essència del que jo faig, queda això. I clar, el meu primer disco partia molt d'aquesta idea de no tinc clar cap on aniré, per tant, vaig a fer un disc molt roots, saps? Folk, una mica de corda, saps? Però que estigui molt obert a possibilitats. Després va aparèixer Santa Ferida, que ja apuntava cap a una direcció, i Santa Ferida encara obria més portes, i aquelles portes em van portar cap a blanc i cap al que després va ser el pop metafísic i tot això, però és que en aquell moment hauria pogut escollir una altra de les portetes, saps? I anar cap a una altra banda. I crec que aquest disc és com tirar enrere en el sentit que tu dius de, vale, torno a l'inici i tiro una mica enrere per poder avançar en realitat, saps? Per poder escollir un altre camí i a veure cap on em porta aquesta vegada, saps? Sí, perquè abans sempre mencionaves, no, també com influències que la gent no acaba d'encaixar amb tu, amb la teva música, no? Terra de Crédito, el hip-hop americà, rotllo més ballable, sobretot també amb Plora aquí, amb Kevin, amb Park. I ara és tornar això, aquest folk més d'arrel, no? Més despullat, entre cometes, no? Mencionaves també per alguna entrevista a Vashti Bunyan, no? A Nick Drake... Sí, això són com els meus tòtems, saps? O sigui, jo em vaig descobrir a mi mateix quan vaig descobrir Nick Drake i Vashti Bunyan i més tard doncs, la Connie Converse i totes les cantautores aquestes com mig oblidades, misterioses, totes aquestes històries sempre m'han atret molt, sobretot les històries de fracàs, no sé per quin motiu, però sempre m'han semblat molt més interessants que les històries doncs, de triomf, no? I seria com les bases... Jo crec que quan vaig descobrir aquesta música em vaig descobrir a mi mateix. Va ser com un mirall, saps? De dir, vale, aquesta cosa vulnerable, fràgil, pot ser possible sobre un escenari. Potser en l'època que ho van fer ells no s'entenia, però ara sí, ara és possible, saps? I a poc crec que m'he dedicat a això, saps? A fer aquesta cosa de striptease emocional, quasi, i convertir aquesta cosa vulnerable amb l'escut, saps? Amb la meva senya d'identitat, d'alguna manera. Exposar-se d'aquesta manera, crear inclús a vegades incomoditat, saps? Ha acabat sent la meva fórmula. Silencis, no?, entremig, que de cop deixen com... Què ve ara? Això del silenci també és molt important, merci per dir-ho, perquè per mi és un músic més, sempre ho ha sigut, des que vaig descobrir aquesta manera de fer música, saps? És un element invisible a l'escenari, però superimportant, saps? Contem sempre amb el silenci com un element més en la música. Això ho explicava molt bé quan va venir a tocar al setembre, crec, al Hayden Pedigo, no sé si el controles. M'encanta, és un guitarrista. Sí, que fa fingerpicking. Té cançons molt llargues i juga molt també amb silencis molt llargs entre les cançons, que ell ja avisava en el concert, rotllo de no aplaudiu fins que no ho digui, perquè pot haver-hi moments que faig silencis incòmodes, però formen part de la cançó. No vull que aplaudiu allà.
Però jo diria que si et fixes bé es nota quan és un silenci musical i quan és un silenci de que ja s'ha acabat. O sigui, Amb intenció, no? La intenció que té... Hi ha una energia que flota en la sala, saps? Ho saps. O en el disco, Saps que allò no s'ha acabat perquè aquell silenci està cantant, en realitat. I és curiós que comentis sobre aquest músic perquè algú m'havia explicat que ell al principi havia tingut molts problemes d'inseguretat i de que li tremolaven molt les mans, que és una cosa que també em passa a mi, saps què vull dir? I a vegades penso, hòstia, que fàcil seria crear una música que fos com un escut, protegir-se d'això. Inclús diria que potser Plora aquí tenia alguna d'això, saps? Clar. De tenir una superbanda que és com una muralla i que em protegeix i que em fa que pugui sortir a tot tipus d'escenari i exposar-me de forma molt més fàcil. Però de cop adonar-se que ser vulnerable, estar nerviós a un escenari, que la gent ho noti, és superguapo, saps? O sigui, es crea un moment que no saps definir bé, no saps si és agradable o no, però és superinteressant. Es crea com intimitat, no?, amb el públic. És un vincle que en compte si surt directament, no?, amb valentia i tot, no s'arriba a crear del tot. És una experiència molt humana, molt real, saps? De dir, hòstia, aquesta persona realment encara li costa, després de tots aquests anys, fer això que fa, saps? I tot i així s'exposa encara cada vegada més, saps? És com... Què és això, no? De fet, el vaig entrevistar i em va comentar que realment portava 2 anys girant. O sigui, no portava més perquè es posava molt, molt nerviós abans. Doncs m'encanta. Aquesta idea m'encanta. En aquest disc, no sé si estic equivocat, però has canviat d'acústica a guitarra clàssica? Perquè escolto molt nylon, no? Les cordes són com molt meloses. Uau, bona pregunta. Preguntes de les que no em fan mai i m'encanta explicar. És una guitarra acústica, però amb el meu cosí Jordi Matas, productor, ens encanta... O sigui, moltes vegades la gent a la guitarra acústica li busca sustain, no? Que l'acord s'allargui. Nosaltres busquem tot el contrari, saps? Que la corda s'apagui el màxim de ràpid possible. Llavors el que fem és posar una sordina al principi del pont, que és una gometa. Depèn de la guitarra, a vegades pot ser una goma, a vegades pot ser un tros de plutac. Llavors passa això, no? Que és com... que s'apaga molt ràpid la corda, queda molt càlida, gens metàl·lica, i sona molt més la fusta de la guitarra que no pas la... Clar, per això pensava que era una clàssica en comptes d'una acústica. No. És una acústica i sempre gravem amb guitarres molt petites, que tenen molt poc volum. Llavors, diguéssim que posem el micro molt a prop i queda això, sí. Que guai. I a més, a part d'aquest minimalisme de tornar al folk, de guitarres apagades, també trobo a la vegada que és un disc també maximalista, no? Hi ha vents, hi ha cordes, hi ha elements orquestrals, pads de teclats. Tenim aquesta tendència a associar aquest tipus d'instruments a la cosa gran, però no està feta en aquesta intenció. O potser hi ha 2 moments en tot el disco que sí que creix una mica, però de seguida torna a lo petit. No buscàvem pas això. Buscàvem elements que ens fessin enlairar les cançons. Sobretot el concepte era aquest, saps? De crear també com t'ho diria? Tu imagina't que jo sóc un element molt petitó, vale? Una cosa molt pròxima davant del micro, molt a prop del micro, que tu em sents molt a prop, però estic en un lloc molt gran, saps? I veus un horitzó molt ampli, i els núvols, i teníem aquesta idea del cel també, saps? De que fos aeri, el disc, de que fos molt flotant. El fet de no tenir ritme, no tenir baix, no tenir bateria, ens dona aquesta cosa aèria que et deia, saps? O sigui, si diguéssim que el ritme és el terra, saps? El que pesa en una cançó, el que et dona... Si treus aquest ritme, la gravetat et porta cap amunt, saps? I aquests instruments, les flautes, el clarinet, el cello, els hem utilitzat com a elements, doncs això, perquè les cançons pugin cap amunt. Amb tot això que m'estàs explicant, ara t'ho anava a preguntar després, però ara té molt més sentit. O sigui, la portada, clar, és un paisatge, és un horitzó a la muntanya, suposo que per allà, no?, a la falda del Montserrat. Sí. A nivell gràfic és idea de la Luis, també. Volies representar això, també? Aquest espai, no? Aquest horitzó.
Mira, les coses a vegades t'apareixen soles i de cop comencen a agafar sentit. Això els hi passa a tots els artistes, no? Que al principi es deixen portar per idees que venen i van i després que comences a tenir diversos elements, els ajuntes i comences a veure una forma i que tot comença a agafar un sentit. La idea del fantasma ens molava molt, primer per poder ensenyar els paisatges que tant ens estimem i després ens agradava molt la idea d'ajuntar aquest fantasma amb les boires, que és el que nosaltres teníem més a prop de tocar el cel, diguéssim. Quan a Montserrat baixen els núvols i s'enganxen al poble on vivim, tens aquesta sensació, no?, de que estàs en el cel envoltat de núvol, no? I clar, posar aquest element era guapíssim. De cop ens donava un munt de possibilitats. Després, si aquest disco representa com desprendre's de moltes capes o tornar a l'essència d'alguna manera, buscar la meva autèntica essència o el nucli de lo que faig, doncs veiem que el fantasma representava molt bé això, no? Perquè és com treure les capes, la roba, la pell, els ossos, tot, i al final deixar la persona en la seva essència més pura, que és aquesta ànima, aquest fantasma. És que a més, Ferran Palau és molt Montserrat, és molt Collbató, no? Aquestes muntanyes, aquestes boires. Existiria Ferran Palau sense això? Sí, clar que existiria. El que passa que jo m'he criat allà i sempre ha sigut el context de lo que faig i no em canso mai de veure-ho, saps? O sigui, la Lluís i jo contínuament estem dient és que te n'adones d'on estem i que maco que és això. O sigui, mai ens cansem de dir-nos a nosaltres mateixos quina passada de lloc, saps? I vivim aquí. Llavors, aquest orgull fa que sempre vulguis explicar és que jo sóc d'allà, saps? I vulguis ensenyar com és el teu poble, com és la teva muntanya, saps? Ens encanta no fanfarronejar, però estem molt orgullosos del lloc on som i m'encanta vincular-ho a la meva música. És un element més de la teva narrativa. Sí, i aquesta estètica com de muntanya, m'encanta. O sigui, ja veus merchandising que he fet, no?, de Montserrat. Sí. I també molt inspirat amb aquest rotllo de Doctor en Alaska, saps? De com ens agrada el nostre poble i volem que la gent de Barcelona vagi amb una gorra de Montserrat, saps? I que se'n recordin de que, soc català, saps? Precisament, no? Doctor en Alaska és un dels inspiradors per a aquest disc, juntament amb X-Files, no? Sí. Bueno, són sèries ja de tota la vida, saps? Però sí, Doctor en Alaska és el meu gran referent estètic i gravant el disco estava veient Expediente X. Clar, són sèries molt llargues, llavors les veig durant un temps i al cap d'uns anys les torno a començar si estan disponibles en algun lloc o... Sí, i juntament amb Twin Peaks, clar. Clar, parlant de Twin Peaks, en breus farà just un any que va morir David Lynch. Et va afectar d'alguna manera? Vaig tenir una experiència lynchiana forta, que t'explicaré perquè va ser molt curiosa i em vaig acollonir i vaig tenir suor freda d'aquesta. Que és que, doncs bueno, jo estava fent coses per casa, no sé què, i en el moment que m'assento i obro el mòbil, que encara no ho havia fet, obro Instagram i de cop comencen a sortir fotos del David Lynch i dic, ai, no, que s'ha mort, saps? I de cop, jo tinc a casa unes làmperes que funcionen amb un mando a distància, no sé si... Doncs una de les làmperes va començar a fer lo típic del David Lynch, saps? Va començar a fer pampallugues. I jo que l'apago, que l'engego i continuava fent pampallugues, saps? O sigui, i vaig haver de desenxufar-la perquè estava en plan, és que no és possible això, saps? És que m'està parlant el David Lynch, m'està fent una història de Déu, saps? Va ser molt heavy, molt heavy. Ostres. Sí, bueno, és un filòsof. Sí, totalment. És una forma d'entendre la vida, la visió lynchiana, no? És com... Sí, i si abans et parlava de la Vashti Bunyan i del Nick Drake, doncs David Lynch també diria que és una de les persones que m'ha fet entendre que la història no és lo important, saps? I que el misteri és lo important. És que al final també el paisatge del que sempre estàs rodejat ajuda molt, no?, a relacionar-se amb la manera de veure de Lynch. Els núvols baixos, no?, entre les muntanyes... Sí, aquests són els seus elements estètics i tal, són brutals, però després hi ha aquesta cosa d'entendre que la història no és el més important. De vegades som molt cerebrals en aquest sentit, no volem entendre-ho tot, i de vegades l'atmosfera és molt més important que la història. I els petits detalls també, no? Els petits missatges,
o com es poden ajuntar diferents símbols, no?, de forma aleatòria i de cop es creen imatges emocionants. Jo penso que quan faig cançons em dedico a això, a juntar paraules i a veure què passa. I de cop ne juntes unes i passa alguna cosa que a lo millor no saps explicar, saps? No saps dir què ha passat allà, però notes una emoció. Hòstia, he juntat això i m'ha fet el cor, m'ha fet una mica de pup-pup, saps? Per tant, això m'està molant, anem cap aquí. Però et condueix una brújula totalment inconscient, emocional, saps? Gens narrativa. Això és molt Lynch. Totalment, totalment. Abans hem mencionat, no, que aquest disc tampoc té part rítmica, no té bateries, no té baixos. En part, això també ha sigut perquè estàs perdent l'oïda. Com a músic, o sigui, com t'ha afectat això? Perquè a mi és una cosa que m'aterra. Si arriba un moment, jo també com a fan de la música i com a músic, és una cosa que em fa molta por. Com ho has gestionat com a músic i com a fan de la música? No sé, quan em va passar amb 20 anys que em van diagnosticar autoesclerosis i vaig començar aquest camí, aquest periple de fer música sense sentir-hi primer d'una orella. Al principi estava, com tu dius, aterrat i em pensava que no em podria dedicar a això, però t'acostumes, això es va quedar així durant molts anys i vaig seguir fent música, no sabia el que és l'estèreo, de fet no ho sé, i no em va suposar un problema, em vaig acostumar a tenir el meu cosí, el Jordi Mates, al costat, amb qui confio molt a nivell de so, amb qui m'entén perfectament. O sigui, una mica m'he fet un context perquè fos possible fer música en aquestes circumstàncies. Crec que la malaltia també ha marcat molt l'estil de la meva música, cosa que en part doncs, també puc estar-ne agraït, saps? De dir, potser si no hagués tingut això no hauria pogut fer els discos que he fet d'aquesta mateixa manera, perquè a mi m'agraden molts estils de música. Però el fet de fer música tan pausada, respectant tant el silenci, potser, no ho sé, però potser té alguna cosa a veure amb l'autoesclerosis. Total, que jo fa 5 anys em vaig operar una de les 2 orelles. Vaig recuperar una miqueta, poquet, però vaig recuperar una miqueta d'audició. A canvi, tinc moltes distorsions. El so és fort, em distorsiona de seguida l'orella. I bueno, aquests últims 5-6 anys pues, m'he acostumat, saps? He fet veure que no existia i he anat tirant i m'he exposat a vegades a més soroll del que hauria. I pues, vaig anar a revisar-me les orelles i el metge em va dir bueno, ja hauries d'anar començant a ser conscient de que això pot empitjorar si et maltractes, saps? Llavors jo buscaria la manera de cuidar-se, hi ha moltes maneres. I bueno, jo ja havia començat a escriure algunes d'aquestes cançons i de cop això que et deia, no? La vida et dona pistes i tu les vas encaixant i vas veient cap on has d'anar. I ara pues, estic com al principi d'una nova etapa a nivell meu, vull dir, potser la gent no notarà absolutament res en la música, però jo sento que començo una etapa en la que vull fer música que em permeti cuidar-me les orelles una mica més, perquè vull poder-me dedicar a això tots els anys que pugui i ja està, i a veure què passa. Ojalà... Clar, això que tinc, en qualsevol moment podria fallar-me l'orella i quedar-me sordo, saps? Aquesta potser ha sigut la cosa més heavy de tots aquests anys. No saber... O sigui, saber que et pots quedar sordo en qualsevol moment, saps? Que pot passar demà o no, o potser no passa mai, saps? Ja. És una paranoia. I clar, això que deia, al principi t'acollones molt, però després t'acostumes a aquesta incertesa, saps? És com, bueno, potser és interessant, saps? Que sigui així. I també t'has vist obligat una mica a canviar la formació, no?, dels directes. Ara també, a part d'en Jordi, el teu cosí, també està el Marcelí i la Bruna, amb cordes i vents. Ja no tens una bateria darrere, tampoc, que és una cosa que... Clar, tampoc sento que m'hagi sentit obligat, És més això que et deia, una decisió de començar-se a cuidar, saps? I molt possiblement tornaré a fer música amb bateria si trobo la manera de com fer-ho i no fer-me mal, saps? I passa que és llaminer, saps? Quan tu tens una bateria i un baix, i a mi m'agrada molt, com deies, el hip-hop, el soul, i un ritme, o sigui, això m'encanta. Llavors és molt llaminer, ho tens allà i... Llavors és veritat que hi ha alguna
abstemi, saps? No, ara vaig a cuidar-me i vaig a retirar aquests elements que tant m'estimo i que tant m'agraden perquè la meva música vagi cap a llocs més suaus per les meves orelles. Però, de fet, a casa tens bateria, també. Ara el teu fill, Leo, està tocant la bateria. Ha tret la seva primera cançó, no? Les Flors Prohibides. Toca juntament amb la Leo, amb la Louise, amb tu, o quan heu fet en moments molt especials, no? Aquest retorn en format trio d'Anímic. Ah, sí, és veritat. Molt bé que t'has fixat. Sí, uau, això és de les coses més heavies que m'han passat, de que de cop el Leo, el meu fill, es converteix en un supermúsic, toca millor la guitarra que jo, però no ho dic en plan papi orgullós, que també, però és realment així. Vull dir, els seus fingerpickings ja m'han superat fa dies. I fa 1 any i mig que ha començat a tocar. Vull dir que, té un talent brutal. És una enciclopèdia musical, la seva cultura musical és flipant amb l'edat que té, 16 anys, superfan dels Beatles, dels Beach Boys, però és que et parlarà de la Motown, et parlarà del hip-hop, és que s'ho sap absolutament tot, és un malalt de la música. I és una barreja tan heavy de la Louise i de mi, saps? Clar, és que créixer en una casa on esteu tu i la Louise, o sigui, ha de girar-se molt la cosa com perquè no sortissis com el Leo. Però és que no ho saps mai, Nosaltres no hem sigut gens pesats, jo no li he ensenyat a tocar la guitarra. O sigui, un dia va sortir del seu quarto i sabia tocar la guitarra. La va agafar i... T'ho prometo. Sí. Jo mai he sigut gens pesat amb això, perquè sé que pot ser contraproduent, saps? Quan et xinxen per aprèn això, allò. No hem sigut gens pesats en això. Simplement ha passat sol. I escriu cançons molt maques i lletres molt madures, no sé, nen especial, realment. Que guai. Abans has dit, no?, que Aniversari Feliç és una mica també una adaptació, no?, als moments tan foscos que estem vivint. La teva música és com una abraçada, no?, per aquests moments. Però de què parla realment Aniversari Feliç? Sí que és veritat que, per exemple, no, a Plora Aquí hi havia aquest concepte, aquesta història, no, de l'Sniff, l'Smosley, no, una mica la cerca de l'amor i la felicitat conjunta. Aquí hi ha també com una espècie de concepte darrere del disc, una cosa que acompanyi cada cançó? No ho sé, com et deia abans, no tinc mai la intenció d'explicar una història, ni sóc gens pamfletari, saps? Ni m'agrada gens dir a la gent el que ha de fer, ni el que ha de pensar, ni res així. Simplement són cançons que a mi em fan sentir una mica millor en el context que tenim ara mateix, saps? Més enllà d'això, prefereixo que la gent es faci la seva pel·lícula amb cada cançó, saps? O sigui, sí que et podria explicar la història que hi ha darrere de les cançons, història que jo mai explico, però és com un taló de fons que m'ajuda a mi com et deia abans, a juntar paraules, a juntar frases i a reconduir-les cap a una certa idea. Però prefereixo no... Saps? És com no trencar el misteri de... Sí, en alguna entrevista ho he fet, de dir, mira, això va d'això i això... Sí, clar, parlar cada cançó... Després penso, per què, saps? Si no cal. Que cadascú no senti el que vulgui. Clar, és que hi ha gent que dirà, hòstia, hi ha molta mort, és molt trist. Hi ha gent que dirà, buah, no és gens així, saps? Vull dir, cadascú des de la seva perspectiva té la capacitat de... El que et deia del mirall, saps? Sí. Mola que una cançó sigui un mirall on tu et reflexes i li poses tu la teva moguda, saps? No sé. Però que, de fet, crec que en tot el disc, no? Li parles com a algú. O sigui, li cantes a algun concret. Depèn de la cançó. Això és estrany, el tu i el jo, de vegades es giren en la mateixa cançó, saps? I primer parla una persona, després parla l'altra. De vegades el tu m'imagino que és la persona que està escoltant la cançó, de vegades el tu sóc jo mateix, de vegades pot ser la Louise o el Leo, o simplement m'estic imaginant una història de 2 persones que tenen una moguda, saps? Els hi passa alguna cosa i en una de les cançons, no et diré quina, per exemple, jo pensava en l'eutanàsia, saps? Quan 2 persones estan juntes, una es posa malalta, i com es gestiona això, saps? I què li diu una a l'altra i l'altra a la una. Doncs, Ferran, el concert de l'Auditori, que és també a finals d'aquest mes, està gairebé sold out, si no ho està ja.
crec que hi vaig veure que en 30 entrades, així que no deuen quedar gaires. Bueno. On més es podrà disfrutar aquest nou format? Pues mira, joder, ojalà tingués el mòbil aquí. No, mira, perquè tinc una llista que em va passar la Luis per si em preguntau. Tu tens aquí? Sí, ho tinc. Gràcies. És que clar, de memòria no sé. Clar. 30 de gener a l'Auditori de Barcelona, gairebé sold out si no ho està ja. 14 de març a Accents de Reus. El 28 de març a les Trenes de Girona i el 4 de juliol a Alvida. I després, entremig, crec que hi ha més dates, bastantes més dates, però bueno, tot això és l'arrencada de la gira. Aniré penjant a Instagram i a la meva web doncs, els links d'entrades, així que si voleu venir a veure doncs, aquest nou episodi... A més, en aquest format com més... No és tan íntim com tu sol guitarra i ja està, però igualment és un format d'estar a gust, no? Però parteix d'aquesta idea, o sigui, l'energia de quan jo faig un acústic es manté. És aquesta energia, però llavors el que et deia, aquests elements... Les capes que pugen, no? I que fan que floti. Les capes que pugen, exacte. Doncs Ferran, moltes gràcies per venir. Un plaer, moltes gràcies per convidar-me. I ens veiem als concerts. Vale, merci. Digue-li a la pluja que procuri per